La qualitat del professorat és un element clau que explica en molt bona part els resultats de l'alumnat i per això, des d'administracions, des de diversos actors del panorama educatiu, es fan moltes coses, es fan moltes actuacions per intentar garantir aquesta qualitat del professorat. Quin és el rol específic que té la formació permanent en tot això? D'entrada, que tenim unes necessitats educatives canviants. També hi ha el fet de que hi ha unes necessitats d'especialització dels propis docents. I després que tenim nou coneixement, noves estratègies educatives que es van generant, de les quals es va generant recerca i, per tant, és imprescindible generar alguna estratègia per transferir tot això. Què esperem que passi quan quan oferim aquesta formació permanent o quan els docents participen en aquesta formació permanent? Que adquireixin uns determinats coneixements, competències o actituds que acabin traduint-se en una nova pràctica o en una pràctica modificada i al final esperem que tot això reverteixi en uns millors resultats educatius de l'alumnat. Els programes de formació permanent efectivament tenen un impacte positiu en els resultats de l'alumnat, bàsicament el rendiment acadèmic i en el cas d'aquelles revisions que inclouen programes adreçats a educadors, mestres de l'etapa 0-7, això s'ha valorat en base a la millora en les habilitats socioemocionals i comunicatives. També veiem que té un impacte positiu, en aquest cas de major magnitud, en l'adquisició d'actituds i coneixements del professorat i en la seva pràctica. Sembla ser que els programes de formació permanent són més efectius si el contingut de la formació és coherent amb el context educatiu en el que s'insereix el professorat i l'alumnat. Són especialment efectius aquells programes que aborden qüestions pedagògiques molt vinculades a continguts concrets. Què vol dir això? Doncs aquells que donen estratègies pedagògiques per ensenyar a sumar o restar o per donar suport a millorar la lectura. Parlem ara del format dels programes, com han de ser els programes a nivell de format perquè siguin efectius. D'entrada veiem que no està clar que la durada dels programes sigui una característica determinant de la seva efectivitat. En canvi, sí que ho són quins components incorpora el programa. Primera cosa que crida l'atenció és que els programes que tenen un element de coaching tenen una efectivitat superior a la resta. Aquests 4 elements que teniu aquí, tenir espais per la reflexió de la pròpia pràctica professional, generar un aprenentatge basat en l'acció, és a dir, o incorporar la docència en la pròpia formació, o bé observar altres docents, avaluar-los, comptar amb el feedback d'algú expert, comptar amb un seguiment al llarg del temps que asseguri la posada en pràctica. Tots són elements que es vinculen, que són propis d'un programa de formació basat al coaching, però que per si sols ja són claus de l'èxit de les formacions. Els programes de formació permanent són efectius pel professorat de totes les etapes que estan incloses en la revisió, de 0-3 a secundària. La formació permanent cal planificar-la en base als objectius curriculars dels centres i a les necessitats específiques del seu alumnat. S'ha de fer explícit el vincle amb les tasques i responsabilitats que tenen els docents. I això com es pot fer a nivell més operatiu? Doncs incorporant oportunitats d'aprenentatge basat en l'acció, incloent temps i oportunitats en general per reflexionar sobre la pròpia pràctica professional. El contingut de les formacions ha d'estar connectat amb allò que diu l'evidència, sobre l'efectivitat de les estratègies docents en general i també una cosa que hem vist en aquesta revisió és amb l'evidència sobre com els infants adquireixen competències i conceptes. Cal avaluar, faci el que es faci, o sigui, les diverses iniciatives que estan ara operatives o les que podem tirar endavant en un futur, cal que les avaluem i cal que siguin avaluacions que ens permetin identificar què és el que fa que les formacions funcionin, perquè és només això el que ens farà aprendre i el que ens farà prendre bones decisions després. Per si algú dubtava, el que sí hem vist és que val la pena invertir recursos en formació permanent. És a dir, les evidències hi són. Sí que hi ha millora quan s'inverteix en formació permanent. No tota la formació permanent té el mateix retorn. Per tant, hem d'utilitzar la informació que tenim sobre evidències que ens permet, ens ajuda a decidir on donaran més fruit aquests recursos. És molt important començar per una avaluació del que passa a fora, però necessitem informació d'avaluació d'allò que està passant en el nostre context.
I jo crec que coneixem encara massa poc. Tenim poques evidències encara del que passa en el nostre context en la formació permanent i en quin és l'impacte que té aquesta formació permanent. Sabem que cal una congruència amb el que passa als centres. Què em pregunto? Tenim massa programes que busquen canvis globals? Entenem prou les interaccions que hi ha entre els canvis individuals dels docents que fan aquesta formació permanent i els canvis al centre on són aquests docents en el paradigma que tenim en el nostre país? Els formats que ja sabem que són eficients són els en els que ens estem alineant nosaltres? Les primeres preguntes, la primera, les que té a veure amb la congruència amb el que passa als centres, ens interpel·la sobre la relació que hi ha d'haver entre el Departament d'Educació, si voleu, entre els qui formen el sistema i les necessitats de formació percebudes des dels centres. No estic dient que hi hagi una desconnexió, el que dic és que potser no hem trobat la manera de que quedi clar per tots com connecten el que abans parlava en Marc d'aquests nivells d'evidència micro, meso i macro. Aquests nivells d'evidència tenen a veure també amb nivells d'objectius. Tenim una bona connexió entre els que ja estem fent recerca i avaluació i les propostes que es fan. Aquesta m'atreveixo a contestar-la, no la tenim. Hem de començar per definir aquests objectius i n'acabo de parlar. Crec que hi ha d'haver un canvi en com definim aquests objectius. I després el que hem de fer és buscar factors, que en el cas que ens ocupa és relatius als docents, que contribueixen a l'assoliment dels objectius triats. I després haurem de dissenyar i dur a terme una formació sobre aquests factors. I no tots els sistemes de formació, no tots els models són igual d'eficients. També podem, recolzant-nos en evidències, trobar maneres d'aquest com. El problema per mi d'aquest sistema és que acabem avaluant els resultats de l'alumnat. I fa un moment ens han dit, no, sí, és que quan mirem el que primer canvia és el que fan els professors, el que pensen, el que saben i el que fan a classe. I després, segurament després, però ja hem deixat d'avaluar, abans d'aquest després, això tindrà una influència en els alumnes. No es tracta per mi tant d'avaluar els resultats de l'alumnat, que òbviament ho hem de fer, però és que això no passa de seguida que hi ha hagut la formació normalment. El que volem avaluar és, amb els resultes d'aquesta formació, han canviat els coneixements i competències, l'actitud dels docents, i per mi més important, ha canviat la pràctica docent. Per tant, crec que hem d'avaluar quin és el canvi en la pràctica docent. I els mateixos actors que parlava que han d'interactuar per buscar uns bons objectius són els actors que han d'interactuar per buscar un bon programa d'avaluació que funcioni a nivell micro, a cada centre, a cada docent, a nivell meso, en aquestes xarxes que tenim, i a nivell macro per sistema. Si les evidències ens diuen que el mentoratge és important, d'on traurem prou mentors per a tothom? Doncs dels nostres companys. És en els centres que hi ha d'haver aquest comentoratge. Primer, que també tenim evidències que funciona, i també formació per professionalitzar a docents que vulguin ser mentors d'altres docents. Quin equilibri hi ha d'haver entre objectius de centre i de sistema? Crec que és molt important pensar en quin moment de la carrera professional d'un docent és adient una formació o una altra. Hi ha formacions que són inicials, hi ha formacions que són dels primers anys o de la inducció, hi ha formacions que són eficaces al cap d'uns anys, quan ja es té un pòsit. En primer lloc, posem-nos d'acord centres, docents, sistema educatiu i recercadors a l'hora de definir quines són les finalitats, quines evidències tenim per recolzar-les. Posem el centre docent com a àmbit prioritari de la formació. Posar l'accent en models que ja sabem que són eficaços. Entendre que hem de ser un sistema que generi i recolli les nostres pròpies evidències. I finalment, promoure un canvi cultural i estructural que doni coherència a la formació inicial, inducció i carrera professional, que generi sinergies per a aquesta millora i que es basi en la confiança mútua entre els actors que formarem part d'això i en el fet que cada actor aporta un coneixement propi, una professionalització diferent. I és des de la suma d'aquests coneixements que crec que podrem construir un model de formació permanent més eficient. Fa 7 anys, com deia abans l'Ismael, vam entrar en el programa Magnet i a part de l'objectiu de lluitar contra la segregació escolar, un dels objectius era fer un canvi metodològic en un marc innovador.
Vam tenir la sort de conèixer uns formadors, en concret una formadora, que quan va venir a l'escola el primer que va fer, com dèieu vosaltres abans, era conèixer el context de l'escola, la realitat de l'escola, en quin marc s'emparava aquella escola i sobretot conèixer els professionals que tenia al davant. Amb l'equip directiu es va dissenyar un programa per realment portar a terme un canvi, en el nostre cas, metodològic a l'escola. També hi ha una part molt important que vam aprendre durant aquest temps, que era un model de com relacionar-nos entre nosaltres. Si no ens entenem com a equip i no treballem unes dinàmiques de compartir, per molta formació que nosaltres fem, no es portarà en pràctica a l'aula. Per tant, hem d'esdevenir, com diem, una comunitat de reflexió i que aprèn. I això que queda molt bonic és real. Hem de buscar estones on la gent es pugui trobar i pugui reflexionar. I l'equip directiu, en tot moment, va ser molt conscient que era un equip directiu, però un equip directiu pedagògic. En aquest moment, l'equip directiu lidera la part, entre cometes, pedagògica a l'escola. Fem formacions internes que no les considerem FIC, sinó que simplement són espais de reflexió on tenim eines per compartir, per avaluar i per saber en quin punt estem i saber si aquestes pràctiques estan funcionant o no. Penso que el que mou el mestre a formar-se és l'entusiasme per fer de l'escola un lloc de trobada on els nens, les nenes, els joves se sentin acompanyats en el seu desig d'aprendre. Què troben els mestres? Què trobem els mestres? Trobem molt, però també hi ha molt soroll. I jo crec que a poc hem d'anar posant una mica d'ordre i aquesta feina sí que és responsabilitat nostra, de Rosa Sensat, de l'administració, de les universitats, a posar ordre per posar-ho fàcil, perquè els equips de mestres, amb els nostres programes, amb les nostres polítiques, detectin, s'hi sentin identificats, anticipin potser alguna necessitat que intuïen que tenien però no l'havien fet explícita, posem-los-hi fàcil aquesta tasca, que el que els oferim respongui a les seves necessitats reals. La formació ha de ser un ingredient que mantingui l'emoció amb evidències que ho estem fent bé i redueixi molt l'esgotament. Totes les diferents entitats, associacions, administració, que vetllem per la formació permanent dels mestres, perquè sabem que és d'impacte per la millora de la qualitat educativa, cal que ens unim, cal que fem xarxa, cal que deixem clar què oferim des de tots, amb col·lectivitat, no per separat. I en aquest sentit potser tenim les ganes de fer-ho, hi ha la clara voluntat de fer-ho, però cal potser atrevir-nos més. Jo diria, posem-nos-hi. Som aquí i estem molt contents de poder presentar una mica les línies del que serà el nou pla director de formació que arrencaríem a partir del setembre del 2019 i se'ns allargaria fins al 2023. L'objectiu d'aquest pla director, òbviament, és la promoció del desenvolupament professional i professional del professorat a través de la millora de la qualitat de la formació permanent per contribuir a la millora del sistema educatiu i també a l'èxit educatiu de l'alumnat. Els eixos d'aquest pla serien, el primer de tot, situar el centre educatiu i el model formatiu on el projecte educatiu de centre esdevé motor de millora. L'aposta és la de consolidar i de fer consolidar la formació de centre, apoderant el projecte educatiu i també les necessitats del seu alumnat en el marc de cadascun dels contextos de les pròpies escoles, organització dels espais escolars, també el servei dels aprenentatges i reforçar les relacions entre la comunitat i l'entorn. El segon seria l'aprenentatge en xarxa. Entenem, òbviament, les xarxes com un espai d'aprenentatge en connexió amb altres xarxes i amb l'entorn, també entesos com motor de millora i transformació del sistema. Apostar també, tercer eix, al desenvolupament professional docent, centrar les competències del docent del segle XXI i el desenvolupament professional i també personal, sobretot consolidar la formació dels docents formadors, potenciar l'acompanyament, el mentoratge i també en el marc dels processos de transformació i millora dels centres i, òbviament, promocionar la carrera docent. El quart, i acabo, seria la innovació i la recerca educativa. Eix 5, les evidències d'impacte i l'avaluació. I finalment un sisè eix vinculat més a aquells elements claus que impregnen tots els àmbits de la formació que són molt més, que podríem considerar molt més transversals.